Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur. A Ràdio 4. Al Club 21 tenim molt clar que les idees són innovació, creativitat, recerca constant d'oportunitats i totes les menys inquietes, tots els convidats a aquest programa tenen aquest xip claríssim. Tots es dediquen a coses molt diferents, estan amb activitats molt diferents, amb sectors de l'economia, amb sectors de l'emprenedoria, amb sectors de l'activitat eh, molt diferents, però tots tenen aquest xip molt clar. Avui tenim un convidat molt especial, ens fa il·lusió dedicar-li un monogràfic. Monogràfic vol dir que tot el programa serà per ell. És un home que es dedica a descobrir la veritat, a descobrir què hi ha més enllà d'algunes coses que són aparença, d'algunes coses que sembla que són però que no acaben de ser per tant, pistes, allò que els latinoamericanos diuen pesquisses, les pesquisses. Eh? I en definitiva, buscar la veritat i recercar la veritat. Ell és conseller delegat d'una empresa important d'aquest país, es diu en Winterman, i és molt més que una agència de detectius privats. És una consultora especialitzada en gestió de riscos, investi investigació corporativa i seguretat, amb totes les excepcions del terme. Enric Vilamajó, benvingut, bon vespre. Molt bona nit. Un plaer tenir-te aquí. Parlarem amb tu de moltes coses, parlarem amb tu de l'ètica, parlarem mm. amb tu de la transparència, parlarem amb tu de la lleialtat, parlarem amb tu dels valors, però essencialment d'una paraula que m'agrada molt i a vosaltres us agrada molt, que és la integritat la integritat de les empreses, la integritat de les persones. Mm -hmm. En un món del segle XXI que tot va tan ràpid, la integritat de vegades s'escola es, entre els dits, com la sorra a la platja, eh? i cal, Exacte. cal cuidar-la. No? Molt, Què és molt la integritat? Quin, quin, titular ens faries, així molt ràpid? Doncs eh, per mi la integritat és, és, és l'objectiu vital de fer bé les coses, mm -hmm. no? conceptualment. Tant sigui en l'àmbit personal com en l'àmbit empresarial. No? La integritat és, és fer les coses en base a, a la justícia, el al, al camí que et porta als objectius i no pensar només en els objectius i esforçar-te esforçar dia a dia en, en, en plasmar els teus somnis amb equitat, amb justícia i amb i i valors. No? M'agrada el que dius i com ho dius. Volem agrair la bona feina de la Raquel Rubio, productora i coordinadora del programa, és una dona amb una gran integritat i també el Jaume Barnet, el realitzador tècnic més íntegre que he vist en tota la meva vida. Els candidats. Com us deia, tenim un monogràfic avui, ens fa il·lusió estar amb un home que busca la veritat, que troba la veritat, un home que és conseller delegat d'una empresa amb més de 60 persones en el seu equip ara mateix. Tenen despatxos a Barcelona, Madrid, València, Saragossa, Sevilla, Bilbao i també a Londres, a London, al, al Regne Unit. Uh, jo vaig entrevistar el teu pare, Enric, Enric Vilamajor, vaig entrevistar el teu pare, el senyor José María Vilamajor, el vaig entrevistar l'any 2007. 2007. Jo estava fent un llibre que es va publicar que es deia Històries de detectives, anècdotes i casos reals d'investigadors privats. Aquest llibre és un compendi de les principals agències d'investigació d'Espanya i del món uh -huh. i, evidentment, aquella empresa Winterman estava aquí perquè era una empresa important del país i vaig entrevistar el teu pare. Fixa-t'hi les coses de la vida. 2007, entrevisto el teu pare. 2009, es publica aquest llibre a tota Espanya. I 2016, uh -huh. tu avui protagonitzes el, el, el programa del Club 21, aquest monogràfic del Club 21. Escolta'm, uh, com s'ha transformat una agència com la vostra? Perquè és molt més que una agència de detectius. C sí. Què va fer el teu pare? Com anava tot aquell univers del teu pare? I ara, uh -huh. amb què us heu convertit? Cap a on aneu? Bé, eh, el meu pare, que va ser el fundador, és el fundador de l'empresa venia del món, eh, del món tècnic, de, ell és enginyer eh, industrial, i el que, el que va voler va ser eh, aplicar, a través de les casualitats de la vida que va acabar exercint el món de la investigació privada, doncs, aplicar aquest, aquest rigor tècnic a l'àmbit de la investigació i va crear una companyia d'investigació doncs, privada, molt especialitzada ja des del seu moment en l'entorn d'empresa. Sí. Ell, ell va crear uns processos d'investigació que avui s'utilitzen a nivell eh, no només nacional, sinó a nivell eh, europeu eh, per al tema d'investigació de frau, uh -huh. eh, bueno, que basava una mica l'activitat la, de l'empresa en l'àmbit, eh, del frau econòmic, del frau eh, financer i també del frau assegurador eh, i després tot, tot el relacionat amb el frau de dintre de les empreses. No? Clar, això va ser en un món en el què eh, la gent anava al detectiu privat, per dir-ho d'una manera, perquè eh, accedir a la informació era molt complicat. Mm -hmm. no? Avui en dia vivim en el món de la sobreinformació. Clar, clar. I això ens ha fet donar-nos compte que nosaltres havíem de migrar, havíem de canviar una mica l'enfoc d'empresa i orientar-nos no tant a descobrir informació, sinó a afegir-hi valor a aquesta informació, discriminar mm -hmm. la que és real de la que és fictícia, la que està orientada a informar de la que està orientada a desinformar, eh, i sobretot ajudar els nostres clients, d'aquí que ens haguem convertit en una consultora, ajudar els nostres clients en els seus processos de presa de decisions. No? Enric, parles de frau, has parlat de frau moltes vegades. Mm. Hi ha molt frau en aquest país? Estem en un país que culturalment tendeix al frau? Sí, nosaltres, eh, malauradament, eh, tant a nivell estadístic eh, com a nivell eh, de dia a dia del que veiem, realment eh dintre de cada de cada espanyol hi ha hi ha un defraudador potencial, mm -hmm. no? El frau a més eh és una circumstància que es produeix inequívocament sempre que es donen eh tres factors, no? El primer factor és el factor de la pressió o la motivació que pugui tenir algú. Sí. Eh l'altre factor és la justificació, la capacitat per eh, no sentir-te culpable a tu mateix cometent mm. un acte delictiu. Allò, escolti, mmm, que, que, tu ets molt benigne amb tu mateix, ets molt, Exacte. et, perdones totes les culpes possibles. No? Exacte, jo no, jo no delinqueixo, jo no defraudo perquè sóc mala persona, sinó defraudo perquè l'altre és molt dolent, el, meu el sistema no, no, sé cap. què, ha... l'estat és dolent... Efectivament, eh? efectivament. Eh... Són legitimacions, són, són excuses, són, Exacte. són maneres de viure amb la consciència més tranquil·la. No? Efectivament. Tret d'un percentatge eh, cada cop més gran de malalts patològics que sí. no necessiten cap justificació eh, moral per fer-ho, doncs la resta eh, estan condicionats una mica a aquests tres elements. El primer, com deia, la justificació eh, i l'últim és l'oportunitat, trobar uh -huh. la forma de fer-ho. No? Quan aquests Tres aspectes conflueixen, quan aquest triangle es, es consolida eh, i tenim frau en un percentatge altíssim de vegades. No? Això aplica principalment... Nosaltres sempre parlem sí. de que hi ha un, tres nivells de persones. No? Les persones que facis el que facis sempre et trobaran, sempre uh -huh. et delinquiran, sempre eh, t'enganyaran. Les quantifiquem en un 10% de la població. Sí. Eh, hi ha un 10% de la població... Això és patològic, no? Sí, sí, sí. sí, sí, sí. Allò estan fets és així, és ho porten a l'ADN, això, Eh? Ho necessiten. Al final, eh, s'ha vist al llarg de la història, no? Els corsaris, els pirates, eren gent que vivien econòmicament tremendament bé i el que feien ho feien per necessitat personal, Clar. perquè era la, la, la seva forma de viure la vida, no? Clar. Doncs els pirates, avui en dia, segueixen existint i no ho fan per motivacions ni econòmiques, sinó per necessitat patològica o fisiològica, sí, sí, si cal sí, sí. de de delinquir. Després tenim l'antítesi. Tenim un 10% de la població uh -huh. que facis el que facis, no et robaran, no et no t'enganyaran mai. Mai sota cap concepte. Present presentaven 14 o 15 d'aquests, eh? Exacte. La setmana que ve. Difí, Difícils de trobar, però hi són i són, eh, com diuen, els sona gallics, molt bé això. Amb les meigues a ver les ailes. Sí. Sí. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Estem al Club 21 compartint una bona estona de ràdio amb l'Enric Vilamajor. Ell és conseller delegat d'una empresa important del país, Winterman, una consultora especialitzada en gestió de riscos, investigació corporativa, seguretat... També són detectius privats, però no només són detectius privats. És un equip multidisciplinar, enginyers informàtics, economistes, advocats... Uh, gent vinculada amb, amb el món de l'empresa. En definitiva, tots els conflictes, totes les crisis, tots els fraus, tot l'univers de la corrupció, mm -hmm. tot això ha de tenir un desllorigador i tot això ha de, tenir, ha de tenir unes claus de comprensió importants. Enric, a nivell europeu, Espanya i Europa, eh, mm -hmm. uh, com, com estem? És a dir, com estem d'estàndards d'ètica? Com estem d'estàndards de transparència? Com estem d'estàndards de valors? Eh? Bé, és una bona pregunta. Realment eh, la resposta no és eh, no és eh, no és massa brillant, no? Perquè teniu despatx a Londres i per tant teniu una mica de laboratori europeu de de, de perspectiva, no? Aquí, eh, realment eh, el nivell de valors és eh, és molt llunyà eh, respecte a, a a la resta de països d'Europa, sobretot a mesura que vas caminant cap al nord d'Europa, eh, aquest concepte de valors està molt més integrat en la societat. Diguéssim que els, els, menys íntegres, els menys transparents, els més corruptes, malauradament, no només som els espanyols, sinó en general el, latí, latino, no? els països mediterranis, els italians, els, italians també els, eh? els, els grecs... Entre pizza i pizza van fotent-li també. Exacte, camp, eh? exacte, però sí, estem lluny d'uns estàndards eh, mínimament adequats. Eh, mínimament adequats. Escolta'm, i això seguirà forever? Sempre? O, o, com, com ho canviem, això? És a dir, com canviem aquesta cultura mil·lenària, ancestral, aquest concepte dels llatins, aquest concepte de la gent del sur, com es canvia això? Com ho podem transformar? Això només es pot transformar amb l'educació dels nostres petits. Vull dir, jo crec que la nostra o les nostres generacions actuals que estan al capdavant del món de l'empresa eh, i, de, i de, de, les administracions i de les entitats públiques, doncs, home, no vull ser catastrofista, però sí que podríem dir que som la generació ja perduda, sí. vull dir, estem sí. abocats a viure eh, frau i corrupció a nivell mundial, però nosaltres no ens donem compte que inconscientment el que transmitim als nostres fills no és has de ser íntegre, sinó has d'intentar que no t'enxampin. No? Has de ser intel·ligent barra pillo. Exacte. No? En el concepte fets... de pillo, no? Exacte. En fets tan senzills, tan simples, tan il·lustratius com, per exemple, la conducció, mm. nosaltres anem amb els fills a darrere, que ens sembla que no, però ho veuen tot, i ho saben tot, i ho noten tot, i veuen que tu vas molt ràpid que tu vas possiblement més ràpid del límit de seguretat. I només frenes quan hi ha un radar. Què els estàs dient intrínsecament? Clar. Tu fes el que vulguis, però quan hi hagi un element de control, frena. Tu no l'estàs dient al teu fill, no, no, jo és que vaig a 120 per l'autopista perquè és la velocitat adequada i és el que haig de fer per no posar en risc la seguretat dels altres. No, no, tu inconscientment li estàs dient, condueix com vulguis, però, ojo, tingues cuidado amb els radars. I això, amb això és tot, ens passa Exactament. Per què? Perquè el llatí ho porta dintre. No és no hagas, eh, aquest famós el fin justifica los medios, sí, sí. Eh, doncs això ho estem inculcant amb hàbits tan senzills com el que us explicava. No? Escolta'm, les empreses joves, les start-ups, uh -huh. eh, la gent jove d'aquest segle XXI d'aquest país, eh, tenen hàbits diferents? Tu notes coses diferents d'una empresa mitjana... De tota la vida, de fa 50 anys o 60 anys, uh -huh. a una jove empresa de gent de 20 i pico o 30 i pico, notes alguna algun canvi generacional? Sí, molt important, molt important. Nosaltres, eh, jo ho visc des del món de l'empresa de més de l'empresa familiar, eh, la generació dels nostres pares i dels nostres i dels nostres avis tenien una una visió de de llarg plaç a la vida, no? de, inclús de, de preservar, de custodiar les coses, no les tenies l'empresa, les propietats, no, no les tenies en, pro, en propietat, no? les custodiaves d'una generació a una altra. No? I la il·lusió d'un pare que creava una empresa era que el seu fill la continués i el que inculcava en el seu fill és que allò s'havia de prollongar. O sigui, el concepte de patrimoni, patrimoni familiar, no? De, de, continuïtat. Eh? I això et dona una visió Eh, que fomenta molt més aquests valors de perseverància, de persistència, clar. De que això és una Etica, carrera de fons, d'ètica. En canvi, avui, la gent, eh, la generació d'aquests millennials, sí, eh, que sí, podem dir, sí, sí. que jo els anomeno la generació TAF, Todo, Ahora y Fácil. Uau, TAF. Eh, todo, és, Ahora y Fácil, m'agrada això. És la cultura del, del pelotazo, no? Les claus. Estem dedicant un programa monogràfic a un home interessant d'aquest país, l'Enric Vilamajor Winterman. Winterman és una empresa d'aquest país, una consultora especialitzada en gestió de riscos, investigació corporativa, seguretat, tot allò que les empreses necessiten. Necessiten saber què ha passat, necessiten què ha passat amb aquell frau, amb aquella corrupció, amb aquell conflicte, amb aquella crisi, en definitiva, ètica, transparència, tantes coses que cal descobrir i cada vegades no sabem com van. També tot el tema importantíssim de la competència deslleial. També uh -huh. tot el tema de l'espionatge industrial. Tots aquests temes importantíssims. Estem amb l'Enric Vilamajor. Enric, uh, aquí tenim unes claus al Club 21 que són claus que són valors. Hi ha una clau vermella, que és la de la passió. Hi ha una clau verda, que és la de la perseverança. Però a mi m'agradaria donar-te la vermella, avui. Però jo crec que tu ets un home que té passió per conèixer la veritat, no? Uh -huh. És una sí. cosa que l'han recercat els filòsofs grecs, és una cosa que l'hem recercat tots els éssers humans des de l'inici dels temps. Descobrir la veritat. Allò que semblava, però que sí, però que no. Però, finalment, què ha passat? No? Uh -huh. Això, no? la recerca de la veritat. No? Sí, per nosaltres és, és, és molt important. És un dels, dels, dels valors que fonamenten la nostra activitat, no? la veritat. I, i, i connectant-ho amb el concepte de sí. valors, és molt curiós perquè il·lustra molt l'evolució de la societat al llarg dels anys, perquè la veritat, com deies tu, eh, era pels grecs i per, i, sí, per les civilitzacions eh, inicials, eh, posant, per exemple, la, la cultura helènica, el valor era la veritat. El que la gent deixava la seva vida era per trobar, per mantenir i per alliberar, no? eh, contagiar a la gent de la veritat. Això va canviar eh, amb la caiguda dels, dels grans imperis grecorromans, eh, i va passar a ser un altre valor eh, força interessant, mm -hmm. que avui, a igual que el de la veritat, s'ha perdut, que és l'honor. Recordarem sí l'època sí renaixentista, la pròpia època medieval, en la què la gent matava i moria per honor. Aquells duels eh? d'espases per honor. I un dels dos acabava enfilat i acabava mort. Eh? Efectivament. Això, malauradament, eh, va mutar amb la revolució industrial i el valor que regia la, dire... la, la, la vida humana i les interrelacions socials, eren els diners. La gent va començar a matar... A quina època, això, diguem-ne? Principalment a partir de la revolució industrial, de, de la sistematització dels productes, de l'eficiència, uh -huh. la gent va veure la possibilitat de guanyar diners i fer-ho de forma ràpida, no? Clar. I aquí va, va migrar. L'honor ja no era important, la gent ja no es considerava... Oh, aquell home que millor està arruïnant no té diners, no? Com a la, a la cultura britànica que dels grans lords, que tothom sabia que estaven arruïnadíssims, però era gent honorable. I aquí els no? Hidalgos, no? els espanyols, els Hidalgos. Els Hidalgos, eh? no? els grans Hidalgos espanyols. El Don Quijote en company, no? Efectivament. Doncs això va canviar i la gent va començar a matar i a morir, literalment, per diners. I finalment... A, Fixa eh, Fixa-t'hi, aquesta... eh? Lluitar i morir per l'honor o lluitar i morir per diners? Com canvia Clar, com canvia el món, eh? I ara això ha tornat a canviar, ha tornat a mutar i en aquesta era que en diem de la informació, la gent ha posat com a valor central de la seva existència el poder. Mm -hmm. el poder s'ha donat compte que acompanya o és el, el, el generador de tot lo de més. I la gent el que vol és poder. I maten i moren gent per, per poder. Clar, el poder, intrínsecament... El Com poder... definiries poder, Enric? Efectivament. El poder és representativitat i notorietat. I aquí ens donem compte que els nostres joves eh, es deixen la pell per anar a un concurs de televisió, a exposar les seves vides només per poder tenir notorietat. A destruir el seu futur Exacte. per un present presumptament brillant. Exacte.